Darrerament sento que no estic avançant gaire en la meva recerca i és normal, no sempre podem estar 24/7 productivitat 100%, no? Però aquest cop hi ha un altre motiu, i és que quan fas recerca no tot és recerca. Aquest cop hi ha un motiu molt més avorrit, la burocràcia. Ara que ja porto una mica més de mig any, el que he de fer és escriure què penso fer en aquests 3 anys que em queden de doctorat. No sé què acabarà apareixent a la meva tesi, la recerca anirà per on anirà, és que al final segur que de les coses que escrigui jo ara compliré del cert potser la meitat. Però així els meus superiors, l'Estat, la comissió que s'encarrega del doctorat de física, sabrà quins objectius m'estic posant i exactament què és el que pretenc fer. El context, la motivació, els objectius, el calendari, els resultats esperats, la bibliografia, bueno, moltes coses. I, realment està bé. Jo sóc un treballador públic, m'estic cobrant de l'Estat, és a dir, m'estàs pagant tu. He d'explicar en què s'estan gastant aquests diners, què estic fent amb aquests diners i, doncs, que l'Estat sàpiga que s'estan invertint bé. Tant de bo l'Estat ho fes així amb tot.